venen a Barcelona a reunir-se amb totes les 15 agrupacions que tenim. Aquí només en sou 100, no? També ens coordinem, intentem coordinar-nos amb els regidors, els alcaldes i les treballadores socials, també perquè són les persones que recullen demandes i necessitats i demanen recursos. I després... El matí del divendres 11 d'octubre es va dur a terme a Santa Fe del Penedès una jornada organitzada pels tècnics del programa de dinamització de gent gran de la Diputació de Barcelona. Amb aquesta jornada, anomenada Compartim, tot coneixent-nos, es va donar a conèixer el programa als membres dels municipis participants. Mitjançant un espai de trobada es van oferir eines per millorar la gestió de les entitats de gent gran. Es van clarificar els rols dels membres dins d'aquestes estructures municipals i es van fer visibles les funcions dels dinamitzadors, al mateix temps que afavorien les relacions interpersonals dels usuaris. A l'acte varen assistir 150 persones, entre les que es trobaven polítics dels municipis participants, membres de les juntes dels casals de dinamització, socis o usuaris dels espais de trobada per a gent gran i els propis dinamitzadors i dinamitzadores. De la Palma de Cervelló van assistir el president del casal de la gent gran, el Víctor Vidal, i el president del Consell Consultiu d'aquest mateix col·lectiu, el Valentí Moixí, a més de la regidora de gent gran, la Susana Fort, i l'alcalde del municipi, el Xavier González. Aquesta és la segona jornada col·lectiva de dinamització de gent gran que es porta a terme després de la realitzada el juny de 2012 a Taradell, on també van participar membres dels casals, presidents i dinamitzadors, i on també hi van assistir membres del casal de la gent gran de La Palma, juntament amb el seu dinamitzador, l'Ignasi Ramos, que també és tècnic dinamitzador de gent gran del municipi de Castellví de Rosanes. Aquesta jornada és una jornada de trobada entre professionals com a nosaltres. Nosaltres ens formem cada vegada que es fa una cosa d'aquestes, perquè tens algun aprenentatge, les persones comporten o porten alguna resposta, d'alguna manera veus també les inquietuds, les necessitats i com es treballen altres casals. Després, a nivell dels regidors, alcaldes que es troben, també perquè veuen aquest programa com es plasma en altres municipis. És molt important. És molt important perquè de vegades es poden implementar noves solucions o noves respostes per les necessitats de la gent gran a partir d'aquestes trobades, d'aquests intercanvis d'opinions i intercanvis d'informació. D'alguna manera és un curs per tots. Els usuaris dels casals, venen usuaris dels casals també, persones que van cada dia al casal, que de vegades no tenen representativitat perquè no estan en juntes o en associacions i no ocupen càrrecs, però sí que tenen veu vot. Tenen veu vot i d'alguna manera és el seu lloc, el seu entorn per poder expressar-se. Per suposat, els presidents, tresorers, vocals, perquè tenen un paper fonamental, tenen uns punts de vista i llavors també dins d'aquesta dinàmica que hem portat a terme avui, hem intentat que informar de lleis, de manera d'organitzar els casals, de manera d'administrar, sempre en l'àmbit comparatiu i legal. Llavors intentem fer un anual que es puguin trobar això, polítics, que es puguin trobar usuaris, que es puguin trobar presidents i persones que són en definitiva representatives de la gent gran dels nostres municipis. Pensa que per una banda els nostres municipis són municipis petits, són municipis que d'alguna manera per el que sigui en recursos, en matèries queden aïllats, entre cometes, i d'aquesta manera conformant una associació. D'aquí surten moltes coses. Avui mateix jo parlava amb l'alcalde d'aquí de la població i bueno, podia sortir una excursió, podíem fer una visita com de germanó a les nostres persones de La Palma aquí al poble i aquí bueno, facilitarien les qüestions aquesta trobada, aquest intercanvi. La gent gran és prioritari i penso que els altres municipis també, perquè per això sou aquí i per això també la Diputació, diguéssim, hi aboca un recurs. Per tant, penso que respecte a això ho podeu sentir ben tractat. Vull agrair a la responsable del programa, la Montse Serra, i la seva col·laboradora, la Maria de la Cruz. Gràcies per la feina que feu. I també les dinamitzadores, el dinamitzador, l'Ignasi Ramos, que és una acollida del Baix Llobregat, la Marta Barcón, que toca Penedès, Neus Hernán, que també està al Penedès, Anna Ripoll, Penedès, Marta Rovira del Penedès, la Carme Freixas, de Noia, i la Marta Aymeric, que és la nostra d'aquí. I finalment també saludar els referents de zona, que avui també estan aquí entre nosaltres, que són el Ricardo Soriano, la Pilar Martínez i la Pilar Freixas. Per tant, si us sembla, comencem a treballar i tirem endavant el dia. L'acte va començar amb la presentació de la jornada a càrrec de l'alcalde de Santa Fe del Penedès,
el Jordi Rius i Cusiais, que es va prestar amablement a ensenyar-nos racons d'aquest meravellós poble i a parlar-nos una mica més a fons sobre aquest municipi de la comarca de l'Alt Penedès, on viuen prop de 400 persones. Santa Fe del Penedès és un municipi de l'Alt Penedès, és el municipi més petit de l'Alt Penedès, amb gairebé 400 habitants, i bueno, és un poble petit, un poble bonic, tenim unes bones vistes, tenim un molt bon cava, i penso que tenim moltes ganes de treballar i moltes ganes de fer coses. Aquí sempre hi ha jaran aquí. Actualment governa un partit local. Bé, no és un partit local, és una federació, és la Federació d'Independents de Catalunya, i el grup que hi ha és Alternativa Independent per Santa Fe, però que som totalment independents. O sigui, dintre de la nostra gent hi ha gent de tots els colors, podríem dir des del PP fins a Iniciativa. O sigui, aquí la gent treballa pel poble, no treballa pel partit ni treballa per una ideologia. Per un poble tan petit ha de ser un èxit i un orgull que aquest acte es faci, per exemple, aquí, no? Sí, estem molt contents. De fet, no és el primer que fan sobre aquests tallers, sinó que aquests tallers es van fent cada any o cada dos anys, la Diputació els fa. Aquest és el segon o tercer any que es fa, l'any passat es va fer a Taradell, que jo també hi vaig assistir, i aquest any les dinamitzadores del Penedès ens van demanar, tenim un local molt maco, que ja es veu a la gravació, que és un local... El centre cívic. Eh? És el centre cívic, exactament, un lloc maco, gran, on espaiós, i allà era un bon lloc per fer-ho. I a nosaltres ens va engrescar molt poder-ho fer, la veritat, i bueno, i aquí estem, treballant amb gairebé 100 persones que hi ha, amb la gent gran, que com a col·lectiu és el col·lectiu primer, molt nombrós a Santa Fe, perquè hi ha molta gent gran, però per altra banda també avui en dia és una mica la joia de la corona d'aquest Ajuntament, no? La gent gran i la gent jove són els que cuidem més, i és els recursos econòmics que tenim, que són pocs, gairebé els aboquem tots aquí, a les dues puntes, perquè els grans, una mica, per acabar-los, diguéssim, de retornar tot allò que ens han donat ells, i a la gent jove perquè, bueno, els hem d'ajudar a tirar endavant, perquè, clar, jo i els meus companys no hi serem tota la vida. Per tant, ells hauran de ser, jo a vegades els dic, amb aquests de 16, 17 i 18 anys, quan els tinc reunits, que n'hi ha 10 o 12, dic, aquí hi ha el futur alcalde de Santa Fe o alcaldessa. El passa és que s'ha de treballar això, però heu de ser vosaltres, vull dir, el Jordi o el Raimon o el Víctor, que són els que estem treballant, no ens hi estarem tota la vida. La comunitat de gent gran d'aquí, d'aquest poble, té una vida cultural bastant activa, eh? Què em podries dir, això? Sí, la gent gran aquí no paren. Una mica la gràcia, l'alma mater és la Marta Emeric, que és la dinamitzadora. O sigui, aquí la gent gran eren gent que feien coses, que col·laboraven molt, però faltava aquesta cohesió i la part administrativa, no? La part de fem això, anem a mirar allò, ni posem unes entrades, això ho fa la Marta Imerí, que és la dinamitzadora, és una persona excepcional, treballadora, a més és penedesenca, per tant els té molt a prop, per tant podríem dir que allarga la seva jornada laboral moltes vegades molt més que ho pot fer un altre que pugui viure 50 o 100 quilòmetres, no? Per tant, bueno, aquesta cosa d'estar a prop a vegades ajuda. I la gent gran, doncs, col·labora molt, estan encantats amb ella i, vaja, molt bé, vull dir, tenim un intercanvi amb gent de Vilada, que són del Berguedà, que això ja fa dos anys que ho fem, la gent estan molt contents, són una gent que ens els estimem molt, ells ens estimen molt a nosaltres, i hi ha molt bon rotllo amb la gent gran. Bé, fan tallers, no paren mai, això sí, el taller de memòria, el taller de les noves tecnologies, xerrades, ara faran, precisament jo tinc un amic meu que fa Reiki i ara vindrà a fer unes xerrades de Reiki, bueno, no, ells no paren mai i està bé que sigui així, fan ioga, bueno, bé, fan de tot. I la vida cultural del poble també és prou engrescadora. Per exemple, he pogut gravar abans unes fotos del carnaval, per exemple, això és increïble. Sí. A Santa Fe, el carnaval no el munta l'Ajuntament, el munta el Centre Cultural, que és l'associació, diguéssim, cultural que hi ha al poble. I amb molt bon encert, fa molts anys, què passa? Aquí al Penedès ja surten les carrosses, surten comparses, que van sortint durant tot el carnaval. La setmana abans del carnaval ja comencen a sortir. Clar, la gent es fa el vestit i el vol lluir. Però no el vull lluir una vegada, el vull lluir dues o tres, perquè és una feina i uns balls de molt de temps. Què passa llavors? Que Santa Fe el que va fer va dir, quan acabi el carnaval, la setmana sobre, farem el tancament del carnaval. Llavors el tancament del Penedès es fa a Santa Fe. Llavors les millors carrosses venen aquí. Llavors el que fan és, la gent que no ha pogut anar a veure les carrosses o les comparses perquè treballava, perquè no ha pogut tal, si venen el diumenge sobre del carnaval, a Santa Fe, llavors ho veuen tot, veuen el millor, veuen les millors carrosses i les millors comparses. A més, el recorregut de Santa Fe és molt curtet, que en una hora ha passat tothom. Per tant, tu a les 6 de la tarda pots estar aquí i a les 7, com qui diu, te'n vas.
i és un refregit ràpid del millor del carnaval penedesenc. I això té molt d'èxit, ve molta gent. Alguna activitat cultural més típica d'aquí, per exemple, què podríem dir? Aquí hi ha una cosa que és, a l'11 de setembre fem un arròs per 300 persones cada any. L'única diferència dels anys d'allà cap aquí, o sigui, des d'aquí som nosaltres, és que abans era un arròs polititzat, diguéssim. Era un arròs on te venia un polític, fotia un rotllo, t'explicava, vale? Ara no, ho vam despolititzar totalment, llavors la gent ve, menja arròs, els del poble gratis, i el que vulgui venir de fora paga 6 euros. Però t'ho posem tot, o sigui, tu només vens amb les mans a la butxaca. Vens amb les mans a la butxaca i trobes el plat, els coberts, el got, el plat d'arròs, la teva amanida, donem una amanida després d'això de meló i síndria, tallada, només falta quasi donar la mastegada. Vull dir, saps allò... Escolta, i no em podies convidar? Esteu convidats, esteu convidats. Ja saps que pots venir, podeu venir quan vulgueu, pagant 6 euros. Estem en un racó del Penedès i des d'aquí, des de Santa Fe del Penedès, volem saludar a tota la gent de la Palma de Cervelló i especialment i també a la gent del Baix Llobregat en general, no? És una comarca propera a nosaltres, per tant som veïns, i a nivell particular molt enganxada a la meva persona perquè jo treballo al Baix Llobregat, per tant jo el Baix Llobregat també me l'estimo molt. Per què es va decidir fer-ho aquí a Santa Fe del Penedès? Es va decidir a Santa Fe del Penedès perquè és un poble molt representatiu i llavors és que aquesta població és una població com una població petita però que té unes instal·lacions importants en el sentit de que aquestes infraestructures poden fer servir per a aquests actes i doncs, sobretot la representativitat de l'impacte que té el treball de dinamització de la gent gran en un municipi tan petit. Aquesta jornada de treball i d'intercanvi d'idees ha rebut valoracions molt positives per part dels participants, ja siguin regidors, dinamitzadors o membres dels propis casals o esplais de gent gran. Què t'ha semblat aquesta jornada? Com l'has vist? O com l'estàs veient? Jo la jornada me l'estic passant molt bé. És important. Quan vas a treballar cada dia i t'ho passes bé, veus les persones que s'ho estan passant bé i veus aquest producte final, que és l'objectiu que volíem nosaltres aconseguir, perquè, en definitiva, a part, ja sé que abans hem comentat sobre la formació, les trobades, d'alguna manera els llaços que s'estableixen a partir d'aquesta trobada, però el més important és que ens passem una bona jornada, perquè a partir d'aquí podrem muntar més jornades i podem fer més intercanvis d'aquest tipus. Bueno, aquesta jornada l'he vist bé, ha participat força gent de totes les agrupacions i ha servit una mica per donar una mica més de visibilitat a la figura de dinamitzadora i també perquè ells es coneguin i comparteixin les seves inquietuds com a juntes de casals que són. Què s'ha de fer per millorar la vida activa de la gent gran? S'ha de fer... Depèn de cada municipi, perquè cada municipi és un món. Jo en porto quatre i, per exemple, no tenen res a veure una amb l'altra. Quins altres són? El Pla del Penedès, la Granada i Puig d'Alba. Llavors, el que s'ha de fer, ja et dic, depèn del municipi, perquè, per exemple, hi ha municipis que tenen gent molt, molt, molt gran, que poden tenir-ne ganes, però físicament no poden, i llavors en aquests municipis el que s'hauria de fer és buscar gent jove que hi entrés, però també és cert que una persona que va de jubilar, segons en quins casals, per anar a jugar cartes, doncs faig altres coses. Llavors és complicat en aquest sentit, no? Perquè cada poble és un món, llavors amb alguns et servirà doncs, fer un ventall d'activitats més dinàmic i llavors potser agafes aquesta gent, però en altres municipis no et serveix. És bo que aquest tipus de jornades es vagin fent? Jo crec que sí. Crec que sí perquè és el que et dic, és una manera de que ells es trobin i per nosaltres també està bé perquè a part portem els regidors o alcaldes dels municipis que també va bé que comparteixin, no, les seves dubtes sobre nosaltres i a nosaltres ens va molt bé perquè tampoc no treballem molt conjunt, no és que no treballem conjunt, sinó que no ens veiem i estan bé doncs, poder-nos trobar i compartir, tots plegats. En principi, m'ha semblat molt bé, perquè entre els casals hem de tindre contactes, hem de conèixer altra gent, altres juntes de diferents casals, en els quals podem canviar impressions i a vegades interpretar coses que no coneixíem i que en aquests moments s'estan aclarint. És un coneixement
d'altres casals, de persones i juntes. I això pues, és sempre una font d'informació. Home, sempre és interessant escoltar els altres per saber com s'ho fan, no? Ara, ben bé, jo sóc una persona que represento una cosa diferent a lo que s'ha tractat aquí. Aquí és només una reunió de casals o gent de casals i no s'ha tocat per res el que podria ser un òrgan consultiu com és el Consell. Per la qual cosa per mi bueno, ha sigut una bona experiència escoltar la gent gran, el que diu, però referent a lo que és el projecte d'un casal i les activitats d'un casal. És un col·lectiu que té, per una part, molta experiència, però per una altra part també té el que es podria dir l'envelliment de la població, la qual cosa, clar, m'imagino que el problema del casal és que la gent contínuament està canviant, perquè es fa gran, perquè es moren, per lo que sigui, la qual cosa és important mantindre una certa continuïtat en el que és un casal, en la incorporació de nova gent i que aquests vagin aportant la seva envers el casal, però torna a dir, és una experiència que de moment en la qual jo no hi soc. Home, jo penso que ha anat molt bé. Suposo que es continuarà fent, perquè amb les retallades patim, però bueno, això és una cosa que ha anat per nosaltres molt bé. I a més hem conegut gent nova que ha vingut, i aquestes coses pues, sempre va bé perquè es fan coses, es renoven, es fan per millorar la cosa, pues, sempre jo ho trobo, bueno, nosaltres ho trobem molt bé. He parlat abans amb l'alcalde d'aquí i m'ha dit que l'esplai d'aquí de gent gran té una vida cultural força, força dinàmica. Sí, pues sí. Afortunadament estem de sort i pues, anem fent i suposo que anirem millorant. Però de moment els que hi som, molt contents. Que es torni a repetir una jornada com aquesta, no? Per nosaltres, de primera. Encara que torni sempre al mateix puesto, aquí mateix. Trobo que són molt interessants aquestes jornades que... A part que aquesta concretament és un lligam per conèixer doncs, el treball de les dinamitzadores i dinamitzadors i poder pulsar l'opinió que tenen els casals sobre el treball dels dinamitzadors, també serveix per intercanviar experiències entre els diferents membres de casals, el qual sempre és molt important, perquè o sigui, si no, un casal es tanca en si mateix i no veu el que fan els altres, quan pot haver-hi moltes coses d'un altre casal que es poden aprofitar, almenys saber doncs, com funcionen. Ha estat molt bé, molt orientativa i molt... Vaja, a mi m'ha agradat, no havia estat amb cap i bueno, crec que està molt bé, vaja. Quins són els fruits que s'han pogut treure d'aquest tipus d'aquesta jornada? Home, un relacionar-se amb altres casals i veure com funcionen altres casals i bueno, veure com funciona el nostre, per dir-ho d'alguna manera. Però bueno, per fer coses de cara al futur més de cara a la gent i més funcional, per dir-ho d'alguna manera, que no sigui tan una cosa d'estar-s'hi una estona i para de comptar. S'hauria de tornar a fer això cada any, per exemple, per de cara a saber quin és el camí que s'ha de portar per la gent gran de cada municipi o no? Bueno, jo més que cada any ho posaria com un més bianual. Cada dos anys pues, estaria bé que es fes, perquè així ens anéssim coneixent entre altres pobles i a més aprens coses d'altres regidors, com suposo que algú han après del nostre, com el del Consell, que hi ha molts pobles que no tenen Consell, hi ha molts pobles que no tenen casal, i bueno, són coses que vas posant sobre la taula i s'aprèn molt. Quines són les conclusions que has pogut treure, degut a les respostes que han donat, per exemple? Doncs la conclusió que trec és que el dinamitzador, a qualsevol poble, és important, que tots n'hauríem de tenir i que com que és una cosa que tenim gràcies a la Diputació, que ho tinguem sempre, que no ens ho treguin, que és una cosa que val la pena i que ajuda molt. És important a nivell social per prevenir algunes mancances que poden tenir aquestes poblacions petites envers les poblacions grans, el treball que s'estava intentant fer
des dels ajuntaments, que els tècnics nosaltres només que són la traducció de que el de lo que avui l'ajuntament vol. Nosaltres som la traducció, som l'eina, no? Però és molt important aquestes polítiques socials perquè d'alguna manera apropen la dinamització, apropen a l'envelliment actiu a les persones i això té un impacte en la salut, té un impacte en la felicitat, té un impacte sanitari i fins i tot té un impacte a lo que és la dinàmica sencera del municipi de tots els grups poblacionals. Per això penso que és molt, molt important. La missió del programa de dinamització de gent gran és la de millorar el benestar social i cultural i la qualitat de vida de la gent gran dels petits municipis en el marc de la dinamització sociocultural. Els seus objectius són promoure la participació del màxim nombre de persones possibles en les activitats que es portin a terme, realitzar activitats formatives, treballar continguts d'interès per a la gent gran des d'àmbits com la cultura, el lleure, l'esport i la salut, posar a l'abast de la gent gran espais de trobada i afavorir la màxima participació. Des de la Palma TV volem agrair a Santa Fe Web TV i a l'Ajuntament de Santa Fe del Penedès les ajudes i facilitats aportades a l'hora de fer aquest reportatge.